La novena va començar el dissabte, que és el dia de Sant Sebastià, i duren 9 dies, i ahir s'acabarà el diumenge. Aquest proper diumenge serà l'últim dia d'aquesta pregària, que és aquesta novena que es fa a Sant Sebastià. Aquest any hem fet el dissabte, que era el dia de Sant Sebastià, s'han fet més els actes litúrgics de la diada, i el diumenge s'ha fet més els actes, diguem-ho així, festius, l'aplec festiu, amb les sardanes. Pel sant sempre penses alguna cosa de l'Església, el que fem aquí aquest dia, l'alegria que ens dona trobant-se després al sortir, i sempre trobes coneguts d'abans, gent de Sitges, no? Dels de sempre. I cada any ens trobem aquí, és maco. Però jo de petita ja venia amb la meva àvia, vull dir que tinc molts bons records d'aquests dies de Sant Sebastià. Sant Sebastià sempre ha estat una parleta estimada per la gent de Sitges, per tant jo diria que és tornar a continuar aquest fervor que hi ha cap a Sant Sebastià. Les obres s'han acabat les obres més grosses, que eren les obres de rehabilitació de tot el que és la teulada. Per tant, aquesta obra una mica així grossa, bastant grossa, durant aquests 8 anys, es va poder anar fent de mica en mica. Aquesta campana, unes cosines meves les van regalar perquè el seu pare es deia Sebastià. I dic, li parlaré de la campana. I llavors, al principi, he parlat de la campana i després ja he parlat de l'església, de com està, que està preciosa, de les flors que ha posat l'Esteve. Coses per fer sempre n'hi ha, no? I més encara amb aquest efecte que es van tenir que parar aquestes obres interiors. Per tant, diem que l'exterior està acabat i l'interior hi ha detallets i algunes obres encara per anar fent i acabant.